Hola, aquest és un missatge per la gent de Barcelona en Comú i en general per tota la gent de Barcelona a qui li pugui interessar. Perquè ha passat un dia i mig de les eleccions, ha estat una campanya molt intensa, jo de fet encara tinc la veu que m'he de recuperar, però la qüestió és que han quedat uns resultats molt igualats. Com sabeu, Esquerra Republicana, Ernest Maragall, ha tret uns pocs milers més de vots, però en nombre de regidors hem quedat igualats, 10 Esquerra Republicana, 10 Barcelona en Comú, ens segueix el Partit Socialista amb 8 regidors i regidores, i aquest resultat tan disputat està fent que aquests dies hi hagin un munt de titulars, contratitulars, molt de soroll, bastantes pressions, està sortint molta gent, que si ha de governar un, si ha de governar l'altre, i per tant em semblava molt important enviar un missatge tranquil, directe, explicant quina és la situació ara mateix amb els resultats. Nosaltres què vam dir durant tota la campanya electoral, i de fet és el que hem dit des de que existim? Doncs que nosaltres som una formació d'esquerres per fer polítiques valentes i centrades en la ciutat. I que per això nosaltres mai faríem pactes amb forces de dretes, sinó que sempre voldrem parlar amb les forces d'esquerres per fer les polítiques valentes que necessita aquesta ciutat, per continuar polítiques com la regulació dels lloguers, la producció d'habitatge social i assequible, una elèctrica municipal que hem fet en el primer mandat i que ha de seguir en aquest segon mandat, i moltes altres polítiques. I aquest és el nostre plantejament. Quin ha estat el resultat? Doncs el resultat creiem sincerament que ens dona la raó de forma contundent, perquè de 41 regidors i regidores que té el ple municipal, ara mateix 28 regidors i regidores són de les forces d'esquerres, és a dir, Esquerra Republicana, Barcelona en Comú i Partit Socialista. Això representa el 60% dels vots dels barcelonins i les barcelonines. És un resultat històric per les esquerres a Barcelona. I per tant creiem que aquests resultats confirmen el que nosaltres dèiem, que aquesta és una ciutat valenta, és una ciutat republicana, és una ciutat feminista, és una ciutat d'esquerres que necessita mantenir les polítiques d'esquerres. I aquest és el nostre plantejament. És veritat que aquests dies, què passa? Que Partit Socialista i Esquerra Republicana estan dient contínuament que es veten entre ells, que ni parlar-ne d'un govern on estiguem totes les esquerres juntes, perquè en clau nacional, en clau independentisme, antiindependentisme, els hi sembla insuportable governar junts. Va, això no és gaire creïble, diguem-ne. Ara mateix estem governant junts a l'àrea metropolitana, Esquerra Republicana, Partit Socialista i Barcelona en Comú. I ho hem estat fent durant 4 anys. I Esquerra Republicana i el Partit Socialista han pactat un munt de vegades. Ho han fet a Barcelona, ho han fet a Catalunya, ho han fet a altres municipis i ho han fet a l'Estat. Per tant, és evident que és qüestió de voluntat política i de posar una agenda de polítiques de ciutat concretes per posar-nos d'acord. Perquè si ho hem estat fent durant aquests 4 anys, és evident que no només ho podem fer 4 anys més, sinó que és el que ens està demanant la ciutadania. En aquest sentit, nosaltres què hem dit? Que obrim ara un període tranquil, perquè queden dies com a mínim fins al 15 de juny, fins que hi hagi un ple d'investidura, queden dies per parlar tranquil·lament, i crec que això és el que hem de fer. Nosaltres ara ja hem fixat reunions, tant amb Esquerra Republicana com amb el Partit Socialista, per explorar aquests possibles acords de ciutat, que crec que són bons per la ciutat i són bons també per les forces d'esquerres, i és el mandat ciutadà, sobretot, que tenim després de les eleccions. Aquest dia farem reunions, anirem informant puntualment, també demanem una mica de calma, perquè com que hi ha molts interessos en joc, molts interessos també partidistes, de molts poders també que volen una cosa o volen una altra, doncs ara en els mitjans estarem sentint que si ja hi ha pactes fets, que si aquests es prohibeixen amb els altres, que si... Si us plau, jo demano calma, calma, i que fem converses rigoroses, tranquil·les, centrades en la ciutat, i que anem informant de forma regular sobre aquestes converses sense caure en les pressions ni en els titulars interessats. El que sí que vull deixar molt clar, perquè ja hem sentit molt de soroll amb aquest tema, és que nosaltres en cap cas formarem part de cap operació que impliqui acords amb les formacions de dretes. Ni Junts per Catalunya, que és el que ens ha plantejat Esquerra Republicana, ni tampoc Ciutadans Valls, com sembla que s'insinua per part d'una part del Partit Socialista. Nosaltres hem estat claríssims i serem coherents. Nosaltres volem acords amb les forces d'esquerres, i els barcelonins crec que ens donen la raó amb els resultats que ens han donat. Per tant, nosaltres no formarem part de cap govern ni de cap acord que impliqui a forces de dretes. Nosaltres parlarem amb Esquerra Republicana i amb el Partit Socialista, perquè crec sincerament que aquest és el mandat que ens han donat. Després també volia donar un últim missatge.
no hi hauran acords d'amagat, és a dir, hi haurà un debat democràtic, un debat sincer, unes converses honestes, que en algun moment hauran de ser discretes perquè es puguin fer tranquil·lament, però sempre hi haurà un moment on això socialitzarà a Barcelona en Comú, en els òrgans interns, a la coordinadora, al plenari, i si hi ha alguna proposta de pacte o d'acord, es plantejarà a les persones inscrites de Barcelona en Comú, com s'ha fet sempre. Per tant, aquí no hi hauran acords d'amagades de ningú. I finalment, recordar que nosaltres hem vingut aquí per posar la ciutat per davant dels interessos de les sigles, per davant dels interessos de partit, per davant dels jocs de poder. És evident també que ara mateix Esquerra i Partit Socialista s'estan disputant l'hegemonia del panorama electoral a Catalunya i per tant hi ha molts interessos de partits i de poder en joc i això és el que nosaltres no entrarem mai. Nosaltres ens centrarem en la ciutat de Barcelona i en polítiques concretes. Volem parlar d'habitatge, volem seguir parlant d'energia, de polítiques contra la contaminació, volem parlar d'educació, volem parlar de salut, volem parlar de persones, de polítiques valentes, d'igualtat, de llibertat, de fraternitat i de ciutat. Sempre en clau barcelonina. Per tant, aquells que diuen tant d'una banda com de l'altra que no s'ha de cedir ni a l'espanyolisme, l'unionisme, ni tampoc a l'independentisme, doncs és precisament el que plantegem nosaltres, que fem acords de ciutat i que els vetos no es facin en funció del tema nacional o d'altres temes. Que parlem, les formacions d'esquerres, que hem tret una majoria històrica a la ciutat de Barcelona, que posem realment la ciutat per davant, que és el moment de demostrar-ho que realment ens importa Barcelona i la seva gent, i que efectivament ens hem estat posant d'acord amb el Partit Socialista i amb Esquerra Republicana durant aquests 4 anys, estem governant junts des de fa 4 anys a l'àrea metropolitana, sincerament seria incomprensible i seria fallar-li a la gent de Barcelona que ara no fóssim capaços de seure a la taula i fer un acord d'esquerres per la ciutat de Barcelona. I això és el que defensarem en les converses en els propers dies.